La primera impressió que em va fer el text va ser que connectava molt profundament amb mi en molts planos i que no sabia com muntar-lo. I això em va interessar molt. I en el text hi ha una batalla entre la literatura i el teatre, que és una batalla que jo sempre tinc. I clar, l'Helena ha trobat una còmplice preciosa, perquè tant com a actriu, perquè com a actriu ha interpretat també textos meus, com a directora té aquesta capacitat de saber trobar un to actoral que és molt difícil, no? En el qual hi ha una narració èpica, hi ha la capacitat de narrar en escena, sense perdre la dimensió interna teatral, no?